Avui estem a la novena sessió d'aquest cicle de la ciència de l'aigua que organitzem conjuntament la UB amb IROCA. I bueno, doncs, pels que no coneixeu l'espai, jo ja veig que hi ha cares que ens segueixen tots els dimarts, hi ha cares noves també, i els que és la primera vegada que veniu, doncs, que sapigueu que el Roca Barcelona Gallery és un espai de roca on promovem tot aquest tipus d'activitats relacionades amb el món de l'aigua, com és l'exposició Les vides de l'aigua que tenim ara fins al 19 de juliol, i bé, tots els temes relacionats amb sostenibilitat, disseny i innovació. A la sessió d'avui de la ciència de l'aigua, ja queden poquetes per acabar aquest cicle, i avui funcionarà una mica diferent, perquè normalment fèiem una ponència inicial i després una activitat. I en aquest cas doncs, començarem per l'activitat, que serà el visionat del documental de l'Aral, el mar perdut, i després donarem pas a la conferència. Llavors jo bueno, us presento al Carlos Garriga, que marxa. Carlos Garriga és el project manager de la Fundació We Are Water i és qui us podrà parlar una mica més sobre aquest documental i una mica doncs, de la Fundació. Llavors, Carlos. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en una altra jornada de la ciència de l'aigua. També, com comentava la Glòria, aquí hi ha força gent que ve unes quantes vegades no?, a aquesta sèrie de conferències, però per als qui no heu vingut encara a cap, doncs explicar-vos que la Fundació We Are Water neix a l'any 2010, és quan la vam crear, amb dos objectius fonamentals. El primer és ajudar, desenvolupar projectes d'ajuda, d'accés a aigua i sanejament a aquells llocs del món doncs, on no tenen. Aquests projectes els desenvolupem amb organitzacions com UNICEF, Oxfam, Educació Sin Fronteres, Vicente Ferrer. Des que vam començar hem ajudat a més de 200.000 persones a llocs diferents doncs, des de Guinea-Bissau, República Democràtica del Congo, Bolívia, Equador, Índia, i continuem desenvolupant més projectes. No? L'altre objectiu és sensibilitzar, és donar a conèixer aquesta manca d'accés a aigua i sanejament que hi ha al món. Hi ha doncs, aproximadament uns 850 milions de persones encara que no tenen accés a aigua i uns 2.500 milions de persones que no tenen accés a sanejament. El tema de l'aigua sembla que s'està resolent, mica en mica, encara queda molt trajecte per fer, però el tema del sanejament encara està molt estancat. Costarà encara moltíssim doncs, que totes aquelles persones que no tenen un lloc on anar a fer les seves necessitats d'una manera digna, saludable, doncs puguin fer-ho. Aquesta participació amb la jornada s'engloba en aquest segon objectiu de sensibilitzar. I específicament el documental, Ara el mar perdido, va ser la primera iniciativa de sensibilització que vam fer com a fundació. Quan encara pràcticament no érem ni fundació, sí que sabíem que volíem explicar coses que tinguessin a veure amb la problemàtica de l'aigua al món. I ens semblava que podia ser molt interessant una doncs, que fos tan flagrant com aquesta, que tingués tant a veure l'acció de l'home per el desastre mediambiental que ha suposat i que està suposant encara aquesta desaparició del Mar de l'Alt. No? Ens vam posar en contacte amb la Isabel. De fet, la idea va ser seva. O sigui, nosaltres teníem clar quin era el marc que ens agradaria explicar. L'exemple concret ens el va donar la Isabel. Quan ens vam posar en contacte amb ella i li vam explicar doncs, que érem de Roca, que estàvem pensant en fer una fundació amb una sèrie d'objectius i a més, de seguida es va unir a nosaltres i ens va dir, doncs, escolteu, si us interessa, jo tinc un tema des de fa molt de temps que tinc ganes d'explicar. I ella sempre ho explica amb un exemple molt clar. Diu, quan anava al col·legi i veia el Mar de l'Alt Plano, que era un dels quatre llacs més grans del món, diu, doncs, em meravellava jo, al mig de l'estepa d'Àsia, diu, hòstia, jo, aquella massa d'aigua era tremenda, no? Diu, i poc a poc, a mesura que em vaig anar a fer gran i vaig anar a continuar veient aquest mapa, cada vegada el mapa i l'aigua era menor, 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 fins a quedar res, pràcticament dos taquetes, no? Va coincidir la nostra necessitat i les nostres ganes d'explicar alguna cosa que tingués a veure amb l'accés a l'aigua i les seves necessitats d'explicar-ho. I d'explicar-ho com ella explica les coses, d'una forma doncs, molt... No sé si s'està disparant ja. No? Doncs bueno, ja veureu, doncs, d'una manera molt, molt sensible, sobretot diria. Et queda molt clar amb el testimoni de tres o quatre persones i les
imatges que veureu, quina ha sigut la magnitud de la tragèdia. No? Ella el que fa és apropar-nos directament als pobles, doncs, que havien tingut peixos, barcos, indústries pesqueres, i ara no tenen més que sorra, desert i un allunyament de lo que ells tenien al mar, doncs, a 300 quilòmetres. Ella sempre diu que és com si des de Mallorca fins a Barcelona el mar hagués desaparegut. No? I llavors, bueno, explicau-vos també que ens va donar l'oportunitat de presentar aquest documental i presentar-nos nosaltres com a fundació al Festival de Sant Sebastià de l'any 2010, que s'ha passat ja per Televisió Espanyola unes quantes vegades i que ens ha donat també peu a continuar utilitzant el cinema i l'audiovisual per explicar quin és el problema de l'aigua i el sanejament al món. Ahir, per exemple, estàvem a Madrid entregant els premis de la segona edició del We Are Bottom Film Festival i ens va acompanyar un membre del jurat, que era, bueno, ens va acompanyar tot el jurat, però especialment un que és el responsable del projecte de Water and Sanitation de la Bill & Melinda Gates Foundation, la fundació privada més important que hi ha al món. No? I era molt bonic el que deia, perquè, bueno, a l'hora de visionar totes les pel·lícules que ens havien enviat, ell deu que ho va fer amb el seu fill. No? Es posaven d'acord o no, després es barallaven, el fill de 7 anys, i deia que li va semblar molt interessant de quina manera el fill després havia anat al col·legi el dia següent, i en lloc d'estar explicant altres coses, que podien ser més o menys interessants, va estar explicant tota aquesta problemàtica de l'aigua als nens. No? I al final el que deia era: nosaltres podem fer el que sigui amb el temps que estem aquí, però bueno, tots aquí ja més o menys som grandets, qui hauran de fer més són els que venen del darrere. No? Pel·lícules com aquesta o el festival serveixen perquè els que venen per darrere sàpiguen alguna cosa que nosaltres podem trigar bastant a saber. Llavors, res, us deixem amb el documental i després amb la xerrada esperem posar la llei. Bé, bueno, anava a dir, bueno, espero que us hagi agradat, sí, però espero que també us hagi fet reflexionar. De fet, vam triar aquest documental per parlar del que parlarem ara, bueno, d'un dels temes que hi ha darrere, no, d'aquest documental, que és la pregunta, no, que havíem posat de títol de la conferència, que és de qui és l'aigua, no? Vist sobretot des del punt de vista del dret internacional, si és d'un país, si és d'un altre, no? De qui en pot fer ús d'un recurs, no? Tan important com és l'aigua. Llavors, per parlar d'això, ara canviem una mica de registre. Jo faig una presentació molt ràpida de la Mar Campins, que serà la professora de la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Dret i investigadora de l'Institut de Recerca de l'Aigua de l'UB, que us parlarà de com es gestionen aquests recursos hídrics entre països. Quan acabi la conferència, potser, si voleu, llavors podem fer les consultes i comentar, no sé, algun aspecte que tinguem del documental, no? Tant amb la Mar com amb el, no? Amb el Carlos o la Glòria, que són el documental des de la Fundació We Are Water i de Roca, per tant. I després, al final, doncs, també, com sempre, tindrem l'oportunitat de parlar més a prop, aquí fora, amb el moment de la Copa de Vi i Cava. Llavors, jo simplement us presento a la Mar Campins i les preguntes, si voleu, i els comentaris els fem al final de tot, juntament la conferència i el documental. Gràcies. Moltes gràcies, en primer lloc per la invitació a participar. Sí. Moltes gràcies, en primer lloc, a la invitació a participar en aquest cicle de conferències. Una mica jo el que intentaré fer és explicar el per què s'arriba en aquesta situació, més enllà del que és pròpiament, bueno, bàsicament el que es faré és intentar explicar des d'una perspectiva potser una mica més jurídica o més geopolítica el que s'explica, de fet, en el documental. El que no faré segurament és respondre a la pregunta del títol de la conferència, bàsicament perquè des del punt de vista del dret internacional, al final, de qui és l'aigua? L'aigua és de qui exerceix la sobirania sobre aquell recurs. Però en qualsevol cas, el que sí que m'interessaria potser intentar fer és explicar una mica, vist quin és el problema, quina és la situació. El cas de l'Àsia Central és realment un cas fantàstic per explicar els problemes de gestió compartida de l'aigua, però sobretot els problemes que es plantegen quan no hi ha cap voluntat de gestió compartida de l'aigua. D'acord? Aleshores, jo una mica el que intentaré fer és explicar de quina manera
des de la perspectiva del dret internacional, quins són els instruments, els pocs instruments, els instruments teòrics que en principi haurien de guiar el comportament dels estats en la gestió d'aquests recursos compartits. Això que vaig cap així? No. No? Ara. Bé, en aquesta primera transparència, la meva idea era, d'alguna manera, explicar una mica quina és la situació general que planteja aquesta regió. Nosaltres hem vist, dintre del que és el documental, hem vist, bàsicament, aquest trosset d'aquí. Però el que succeeix en aquest trosset d'aquí, que és bàsicament el mar d'Aral, el que queda actualment, que ja no queda ni el que apareix aquí, i el que originàriament constituïa pròpiament aquest espai, s'explica bàsicament per tot el que succeeix en els discursos d'aigua internacionals que de fet alimenten o alimentaven. Doncs el que succeeix, diguem, en els discursos d'aigua internacionals que són pròpiament els que alimenten o els que alimentaven en el seu cas aquest espai. Bàsicament el que voldria assenyalar en aquest en aquesta primera transparència són algunes situacions que ja ens donen pistes de quins són els problemes que es plantegen i, de fet, quins són els problemes que intentarà resoldre, d'alguna manera, el dret internacional. D'entrada, els dos cursos d'aigua, ho veurem després, són els dos cursos d'aigua principal que ja s'han mencionat també en el documental, el Sirdària i la Mudària. Val? El primer neix al Kirguistan, la Mudària, el segon neix a l'Afganistan, i, de fet, són cursos d'aigua internacionals per què? Bàsicament perquè travessen diversos estats. De fet, tots ells travessen com a mínim 4 o 5 estats dintre de la regió. Quan parlem de la regió dels països de l'Àsia Central, essencialment ens referim als països del Kazakhstan, l'Uzbekistan, el Turkmenistan, serien els països d'aigües avall, i el Kirguistan i el Tajikistan en els països d'aigües amunt. Val? Veurem que això té importància també perquè determina qui produeix aquest recurs i qui, de fet, gasta aquest recurs. El que sí que vull assenyalar d'entrada és, com aquí es poden veure, tot el que havia sigut inicialment el mar d'Aral i quina és la zona ara d'afectació, quan en el documental es refereix al transport via aèria, de partícules, de sediments, de sals, de metalls pesants. De fet, aquest és un problema que s'extén fins a uns 600-800 quilòmetres al voltant del mar d'Aral i, de fet, afecta actualment tota aquesta zona. D'acord? Aquesta zona i l'afectació d'aquesta zona, els problemes que s'han plantejat en relació a les poblacions, el que ha originat, en definitiva, és una migració important d'aquestes poblacions, bé cap a Rússia, bé cap a altres països. De fet, el mar d'Aral actualment està compartint el poquet que queda entre el Kazakhstan i l'Uzbekistan, dos països que d'altra banda també no tenen cap voluntat de cooperació perquè políticament els dos pretenen ser d'alguna manera a prendre el lideratge de la regió. Però essencialment el problema tal com explica ve principalment pel fet de la pràctica que es produeix durant l'època de la Unió Soviètica d'anar traient cap dalt en els dos rius, tant en el Sirdària com en la Mudària, sobretot per prioritzar un determinat ús, que en aquell moment és l'ús que des de Moscú es considera que han de prestar aquestes repúbliques a la Unió Soviètica, com era principalment la de proveir de cotó i la de proveir també de cereals a la Unió Soviètica en el seu conjunt. Per tant, essencialment, des de Moscou es decideix l'ús d'aquesta aigua i bàsicament el que es decideix què és? Que el que eren aleshores les repúbliques del Kirguistan i del Tajikistan són essencialment les que proveeixen d'aigua i són, de fet, les que es veuen obligades en aquell moment a construir tota una sèrie d'infraestructures essencialment destinades a facilitar el reg i la irrigació intensiva sobretot dels cultius que hi ha a la zona de l'Uzbekistan, en menor mesura al Turkmenistan i també una part del Kazakhstan. D'acord?
a canvi què se'ls dona? A canvi, el que hi ha és, i aquest serà de fet l'esquema que regeix tota aquesta qüestió, sobretot el Kazakhstan i l'Uzbekistan són rics en petroli i en gas. Sobretot el Kazakhstan en petroli i l'Uzbekistan en gas. Bàsicament, quina és la qüestió que s'acaba plantejant des de la perspectiva de l'antiga Unió Soviètica? Kirguistan i Tajikistan donen aigua als països d'aigües avall que no en tenen i, en canvi, aquests països el que fan és proveir de petroli i de gas, d'energia, en definitiva, en els països de riu amunt, que és el que no tenen. Al mateix temps, també, només perquè ens acabem de fer una mica la composició del lloc, altres qüestions a assenyalar. L'existència d'infraestructures que s'estan construint, algunes iniciades ja encara en l'època soviètica, però moltes d'elles, de fet, iniciades amb posterioritat al desmembrament de la Unió Soviètica. La qüestió és que, essencialment, des del desmembrament de la Unió Soviètica, la qüestió ha anat empitjorant, no ha anat a millor, ha anat a pitjor. Però, en qualsevol cas, són grans infraestructures que també oposen els interessos dels estats. Grans infraestructures que el que fan és agreujar el problema existent, que és, definitivament, com que de fet s'aprofita tant l'aigua, tant i tan malament, en el curs dels dos rius, el que arriba ja en el mar d'Aral és res, i per tant doncs, això és el que acaba produint també aquesta dessecació acompanyat també d'altres elements. Aquestes infraestructures que s'estan planejant són, a més, són macroinfraestructures, infraestructures faraòniques pròpies, també faré menció també aquest aspecte després, el tipus de país i el règim polític del país del que estem parlant, que el que faran doncs, serà greujar el problema. Això afegim-hi el fet de que diverses d'aquestes zones, tota la zona d'aquí dalt del Kazakhstan, la part del Vall de Fergana, que a més té una problemàtica particular perquè és un enclau interètnic impressionant i és una zona on de fet es dona la frontera de diversos països i contínuament estan havent-hi problemes, i tota la zona també d'aquesta part del sud de l'Uzbekistan, són zones que tradicionalment han tingut una activitat nuclear molt important, tant des del punt de vista d'instal·lacions nuclears per usos específics com la fabricació d'armes nuclears, etcètera, etcètera, i actualment ara són zones que escapen d'un control acurat del que ja està passant. A tot això afegim-hi l'Afganistan, l'Afganistan hi segueixen havent, i almenys encara fins aquest any, ara estan marxant, les tropes dels Estats Units i parcialment de l'OTAN, que necessiten entrar i entren sobretot pels aeroports al costat de Bishkek, al Kirguistan, perquè abans ho feien des de l'Uzbekistan, però des de fa 4 o 5 anys van trobar-se en una situació de tensió molt intensa. La partida dels nord-americans, principalment de l'Afganistan, canviarà de nou la relació de forces dintre de la regió. Afegim ja finalment, per acabar aquest mapa general, el fet que hi ha dos països que estan pressionant i que estan tensionant i que estan introduint-se a la regió d'una manera molt, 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 molt forta. Evidentment, la Federació Russa, sobretot la Federació Russa pel que fa al Kazakhstan, perquè domina tot el que és les cadenes de producció i de distribució de petroli, però sobretot també la Xina. La Xina per què? La Xina perquè si estan marxant els nord-americans hi ha una certa recel, sobretot per part d'alguns d'aquests països, respecte a la Federació Russa, Xina arriba amb milions i milions i milions i milions de dòlars o de iens a invertir, a fer ferrocarrils, a fer cadenes de distribució, gasoductes, oleoductes, el que calgui. Per tant, és una regió sotmesa a tota una sèrie de tensions endògenes i exògenes que fa que finalment la qüestió de l'aigua deixi de ser estrictament una qüestió purament ambiental, purament de protecció de nivell de vida o de benestar de la població que hi viu, sinó que passi a ser realment una qüestió que des del punt de vista geopolític doncs, adquireix una importància molt gran. Un altre aspecte que no he mencionat, i amb això ja passo de la diapositiva,
el fet, i aquí és on té un interès especial també la Unió Europea, el fet de que per aquesta zona estan passant actualment la part més important dels oleoductes i dels gasoductes que venen de la Unió Soviètica, de la Federació Russa cap a Europa. I de fet, diversos dels projectes que hi ha de construcció de nous gasoductes i de nous oleoductes, el que volen justament és evitar tota aquesta zona i entrar o bé per Turquia o bé per al nord. Ai, perdó. El documental que hem vist, de fet, és un documental del 2010-2011, d'acord? La situació que dibuixa el documental és una situació que no fa més que agreujar-se, però a més simplement ara he posat també aquesta diapositiva per fer-nos encara més una idea de quin és el procés que s'està produint, simplement per assenyalar el següent. No es veu perquè són molt petitons els números, però la primera de les diapositives, de fet, corresponen a l'any 60, si no m'equivoco, i aquesta d'aquí, per exemple, correspon al 2002. Per tant, entre el 60 i el 2002 hi ha un procés, evidentment, de degradació, però que és incomparable amb el que es planteja, amb el que es produeix, des del 2002 fins al 2013. Aquesta última és de l'any passat. És a dir, amb 40 anys hi ha hagut, evidentment, un fenomen de degradació d'aquest espai importantíssim, però és que és incomparable amb el que es produeix amb els últims 13 o amb els últims 14 anys. I aquesta és actualment la situació que està, diguem, això són unes fotografies de la NASA, des del satèl·lit, i aquesta és actualment la situació que, bueno, doncs que 2013 té la regió. I de fet, aquí l'únic que hi ha és una part d'aquest recurs que del mar d'Aral, diguem, que queda dintre del que és el territori del Kazakhstan i una part que queda en la banda del territori de l'Uzbekistan. El problema que es planteja també ara a nivell internacional és que s'està plantejant per part del Kazakhstan, sobretot perquè, diguem, s'entenen poc amb els uzbecs, de simplement fer-hi un muro, simplement partir-lo, amb la qual ja quasi ja, bueno, si el poc que queda ja serà sacrificar-lo absolutament. Per què el tractar-ho des d'una perspectiva, des d'un punt de vista internacional? Bueno, bàsicament doncs, pel que he mencionat. Són cursos d'aigua, particularment la conca del Sirdari i la conca de la Mudària, que travessen tots aquests estats de la regió. Deixo part el cas de l'Afganistan, em limitaré als estats, diguem, el que es consideren els cinc tants. Els problemes que s'originen, tant econòmics, polítics, ambientals, naturalment, etc., són problemes d'abast internacional i que requereixen de la cooperació internacional per la seva solució. Des del punt de vista de les dues conques, simplement, bueno, doncs el que havia assenyalat, no? El Sirdària neix, com deia, al Kirguistan, travessa el Tajikistan, torna a entrar a l'Uzbekistan i finalment acaba desembocant en la part del mar d'Aral que correspon al Kazakhstan. Mentre que a la Mudària neix a l'Afganistan, això també planteja problemes afegits perquè l'Afganistan també reclama una part d'aquesta aigua, però travessa, doncs, això, el Kirguistan, el Tajikistan, el Turkmenistan, l'Uzbekistan i finalment desemboca en el mar d'Aral. En qualsevol cas, en els últims anys, la reducció de la disponibilitat d'aigua en aquests dos cursos d'aigua ve a ser entre un 35 i un 45% de la disponibilitat de l'aigua que tradicionalment podríem trobar. Un altre mapa, simplement, per remarcar el que comentava ara, més ja concretament, d'aquests usos específics que acaben generant la situació en la que es troba actualment el mar d'Aral, el fet de, perdó, veiem el fet de la necessitat de, d'una banda, la construcció de grans preses i de grans embalsaments que suposadament han de contenir aquest recurs d'aigües en els dos països que essencialment tenen aquest poder hídric tan important i que si el fessin servir d'una altra manera probablement inclús canviarien geopolíticament les diferents forces dintre d'aquesta zona i d'altra banda l'ús que es dona, sobretot ja dic per la irrigació, tant en els països diguem de riu avall, de l'Uzbekistan, el Kazakhstan i el Turkmenistan.
A més, amb les obres previstes de divertiment, de distracció, d'extracció del cabal de riu per a altres usos diferents. D'acord? Aquí, quina és la situació actualment? Aquesta era una situació que durant el període de la Unió Soviètica tothom tenia més o menys clar, evidentment ningú discutia el repartiment que feia Moscou d'aquests cabdals d'aigua. Moscou deia doncs, tants metres cúbics o tants del que sigui cap aquí i tants cap allà, era Moscou qui determinava la utilització que se'n donava, però actualment ara, quina és la situació? Actualment ara, la situació és que tant el Kirguistan com el Tajikistan estan dient que aquesta mateixa distribució, aquest mateix criteri d'intercanvi d'aigua per energia, el que fa és impedir que aquests dos estats, que a més són extremadament pobres, és diguem, la zona més pobra de tota la regió d'Àsia, o almenys de l'Àsia central, puguin explotar adequadament, diuen ells, en principi s'hauria de veure quin és aquest ús adequat, però en qualsevol cas puguin explotar per un benefici propi tota la capacitat de generar energia hidroelèctrica que tenen, o que almenys potencialment tenen. Mentre que la situació que plantegen els països del Turkmenistan, de l'Uzbekistan i el Kazakhstan és totalment diferent pel que fa a aquest ús de l'aigua, el problema principalment quan es planteja. El problema es planteja essencialment en anys que són especialment plujosos o en anys que són especialment secs. Per què? Perquè, per exemple, en anys que són especialment plujosos, des del Kirguistan i des del Tajikistan, durant la temporada d'hivern, que encara no genera més energia, deixen anar molta més aigua i llavors inunden totes les zones de cultiu dels països de riu avall. I en canvi, en els anys que són especialment calorosos, o posar el mateix també a l'hivern i a l'estiu, que és el que passa, que deixen anar el nivell dels embassaments està molt més baix, últimament amb l'efecte del canvi climàtic i de fet també la disminució al voltant d'un 25% dels glacials de les muntanyes on neixen els dos rius, disminueix el cabdal de l'aigua i per tant si disminueix el cabdal de l'aigua disminueix el cabdal dels embassaments i per tant doncs, aquests països d'aigües avalls no tenen aigua suficient per regar i per irrigar els seus cultius. A part d'això, és especialment dificultosa la gestió i la cooperació internacional en aquesta zona per la resolució d'aquest problema, perquè evidentment és un problema d'abast internacional, si es vol marcadament regional, però d'abast internacional, que no poden resoldre aïlladament els països que són part en aquesta regió, sinó que és necessari que d'alguna manera es plantegi de quina manera es coopera o quins són els instruments internacionals. El que passa és que les circumstàncies mateixes d'aquests països fan molt difícil aquesta cooperació. I aquí simplement he posat alguns factors interns i externs que dificulten tot aquest intent de cooperació que promouen els instruments internacionals. Com a factors interns, la fragilitat institucional d'aquests països, són països que, a diferència d'altres exrepúbliques de la Unió Soviètica, no havien sigut mai territoris independents amb anterioritat, val? Per tant, doncs, tenen una experiència relativament recent pel que fa a la construcció del país com a nació. Els problemes relacionats o vinculats amb la corrupció i el fenomen de la cooptació, de fet, són països que funcionen per clans i per elits, i de fet, diguem, les classes dirigents d'aquests països són, de fet, famílies, són cognoms que han sigut els mateixos des del moment de la independència, però que resulta que també eren els representants del Partit Comunista en l'època de la Unió Soviètica, per tant, doncs mantenen aquesta estructura de clans. El problema de les infraestructures s'ha mencionat també abans en el documental, es van utilitzar materials dolents, es van fer malament les infraestructures. És veritat que si un va a la zona es troba, per exemple, a l'Uzbekistan, per exemple, es troba que moltes de les conduccions per regar són conduccions obertes, trencades, que de sobte desapareixen, que de sobte es tornen a enganxar. Realment estan en unes condicions molt, molt, molt abandonades. La degradació ambiental extrema, que ja s'ha mencionat
en el documental, bueno, evidentment, doncs, la corrupció comporta que per part de les elites hi ha una apropiació, bàsicament, d'aquests recursos i de quin interès que tenen encara en mantenir el sistema del cultiu de cotó, principalment, perquè això és el negoci que manté i que sosté a totes aquestes elites. I, bueno, l'essència d'una economia operativa, els ingressos dependents de les remeses de migrants i la confiança, la manca de confiança. Això realment és molt important també perquè bàsicament és un dels elements que està dificultant actualment les possibilitats de cooperació regional en la regió. Principalment les reticències entre Uzbekistan i Kazakhstan principalment, entre el Kirguistan i el Tajikistan, que últimament també estan tenint enfrontaments inclús armats. Pel que fa als factors externs, bueno, doncs hem vist una mica la zona, el que ja hem mencionat, el tema de la guerra de l'Afganistan, la crisi econòmica internacional, són zones també on hi ha una barreja ètnica impressionant. No és només una barreja ètnica entre els mateixos 5 països, sinó que, per exemple, pensem que té més de 3.000 quilòmetres de frontera amb la Xina, però justament amb quina part de la Xina? En la part de la Xina on està la comunitat Uyghur, que van movent-se, van atrevessant la frontera, els uzbecos van cap a la Xina, els xinos venen cap a l'Uzbekistan, etcètera. La desintegració de l'URSS, l'intervenció internacional com un element que tampoc ha afavorit aquesta col·laboració. Per què? Perquè l'intervenció internacional, i en això molta culpa la té la pròpia Unió Europea, essencialment què ha fet? Ha sigut promoure, principalment a través de les organitzacions internacionals, però sobretot promoure la creació de grans infraestructures. Aquestes infraestructures faraòniques essencialment són infraestructures pagades o bé per la mateixa Unió Europea, per fons de la Unió Europea, o bé pels programes de Nacions Unides, o bé per les entitats bancàries, alemanyes, suïsses, austríaques, principalment. Són grans infraestructures que d'alguna manera el que volen és promoure un desenvolupament econòmic per promoure un benestar que al mateix temps impliqui una certa progressió des del punt de vista polític i una certa democratització dels sistemes polítics d'aquests països, però que finalment l'únic que fan és d'alguna manera reforçar i, si no reforçar, consolidar almenys els règims i les famílies governants en aquest país. D'alguna manera, des del punt de vista de la Unió Europea, es parla del cantó obscur, no? del cantó obscur de l'europeanització d'aquests països. Lo ràpidament que les elites governants d'aquests països han après a utilitzar els recursos de la Unió Europea per la seva democratització, bàsicament per mantenir l'estatus quo. La qüestió finalment que es planteja, n'hi ha moltes altres, però una d'essencial que es planteja de cara a determinar aquesta cooperació, uns països no tenen aigua, tenen petroli i tenen gas, però en canvi són grans consumidors d'aigua, sobretot perquè mantenen el sistema de cultius. D'altra banda, altres països són extremadament rics en recursos hídrics, però no tenen ni gas ni petroli, el necessiten a l'hivern, perquè si no la població se'ls hi mor de fred, i en canvi no poden tampoc disposar d'aquest potencial hídric que tenen per desenvolupar una economia diferent de la que les grans potències estan impulsant-los a desenvolupar. Finalment, és això, com garantir l'equilibri per gestionar l'aprofitament dels recursos entre la zona més oriental i la zona més occidental. Aquí simplement es pot veure una mica pel que fa a la producció dels recursos hídrics i a la utilització d'aquests recursos hídrics. Realment, els que uns produeixen el 75%, generen el 75% d'aquesta riquesa, que en canvi és consumida gairebé en la mateixa quantitat per als altres estats. Des del punt de vista del dret internacional, tinc 5 minuts? Des del punt de vista del dret internacional, tota aquesta situació, que realment és sumament complexa, perquè bàsicament és veure com es fa molt difícil pensar com es pot gestionar des del punt de vista polític, com es pot gestionar un espai que és tan compacte ambientalment o que està, diguem, tan entrellaçat des del punt de vista mediambiental, però que, en canvi, està tan fragmentat des del punt de vista polític. D'acord? I això realment fa molt difícil que els diferents esquemes, que els diferents instruments de cooperació puguin funcionar. No obstant això, quins són aquests instruments o quines són les possibles opcions que dona el dret internacional per fer front a aquests problemes?
bàsicament des de la perspectiva del dret internacional, d'alguna manera distingim tradicionalment entre el que seria el dret general, les normes que diem constitucionàries, és a dir, normes que obliguen en els estats, però que no es tracta de normes escrites, i després el que diem és el dret convencional, és a dir, el que són els tractats internacionals que de manera voluntària han assumit aquests estats. Trobem des d'aquesta perspectiva normes en tots els àmbits, val? Tenint en compte el què? Tenint en compte que la gestió dels cursos d'aigua internacional, de fet, és un tema dels, diguem, dels més antics dintre del marc del dret internacional i que ha anat generant tota una sèrie de principis que estan actualment molt ben assentats. Una altra cosa és que es respectin per part dels estats. Quins són aquests principis? D'entrada, el que mencionava abans, de qui és l'aigua, no? A qui pertany l'aigua? La pregunta que es feia en el títol d'aquesta sessió d'avui. Bàsicament, des del punt de vista del dret internacional, segueix sent clau un concepte essencial des del dret internacional, com és la sobirania de l'Estat. L'Estat és sobirà, aquesta sobirania s'estén sobre un territori, per tant, l'Estat és sobirà sobre tots aquells recursos que conté aquell territori. Què és el que passa? Que, respecte a determinats recursos que es comparteixen, especialment l'aigua, quan hi ha estats que estan, diguem, que són un enfront a l'altre, o estats riu amunt i riu avall que estan fent ús d'un mateix recurs, el dret internacional imposa determinades obligacions respecte a l'ús compartit d'aquest recurs. I aquesta obligació de, o diguem, aquestes obligacions respecte a l'ús compartit d'aquest recurs essencialment d'alguna manera s'identifiquen en tres grans obligacions que veurem ara també recullen els convenis internacionals: l'obligació de cooperar, que és el primer que no fan aquests estats en aquesta regió. L'obligació de cooperar què implica? L'obligació de cooperar implica notificar, consultar, negociar, discutir, pactar, per exemple, les grans infraestructures. Significa també pactar els usos de l'aigua, pactar els usos prioritaris de l'aigua. L'altre principi de la utilització equitativa i raonable. Veurem després, ara veurem, què és aquesta utilització equitativa i raonable dels recursos compartits. Però d'entrada, utilització equitativa i raonable, de nou, implica determinar prèviament quins són els usos prioritaris que es vol donar en aquest curs d'aigua. I, en tercer lloc, principi també, diguem que ja ve, o que està consolidat per part de la jurisprudència internacional, com és l'obligació que tenen els estats que aquelles activitats que duen a terme en el seu territori i que estan controlant no puguin generar un dany en el territori d'altres estats. Una mica un dels principis que en aquest cas concret doncs, té una, o podríem considerar s'està vulnerant. De fet, s'estan vulnerant tots tres principis. Elements que aporta també el dret internacional i que recolliran també en els acords internacionals que són molt importants per a la gestió d'aquest recurs compartit, el tractament o el concepte de la conca hidrogràfica com a un tot integrat, com un recurs compartit, conca hidrogràfica que inclou tant les aigües superficials com les aigües subterrànies i diguem, els cursos que hi estan vinculats, i igualment també el reconeixement d'un dret a la utilització i a la participació equitativa dels estats que tenen un interès específic en la utilització compartida d'aquest recurs. De fet, des del dret internacional, aquesta utilització compartida del recurs vol traduir una mica la idea d'una comunitat d'interessos, d'una comunitat d'interessos dels estats que comparteixen aquest recurs en concret. Des del punt de vista internacional també, pel que fa al dret convencional, pel que fa als acords internacionals, el problema és que tradicionalment els acords internacionals que s'han anat produint respecte a aquests cursos d'aigua internacionals, evidentment no només aquí, sinó diguem arreu del món, essencialment tenien una única funció tradicional, com era la de regular la navegació, principalment. Els grans acords internacionals essencialment es dedicaven a regular la navegació per aquests cursos d'aigua internacionals. De fet, tenim molt pocs instruments internacionals com tractats internacionals que regulin usos diferents al de la navegació. Aquest és el cas, el primer d'aquests, perquè es vegi també, diguem, lo tardans que anem, el primer d'aquests és el conveni d'Hèlsinki de l'any 92,
sobre la protecció i l'utilització dels cursos d'aigua transfronterers i dels llacs internacionals. En aquest conveni, que de fet és un conveni que s'adopta en el marc de lo que és la Comissió Econòmica per a Europa dintre de Nacions Unides, hi ha estats europeus, però també hi ha estats que no són europeus perquè són observadors dintre d'aquesta comissió i poden formar part del conveni, però en aquesta convenció formen part tres dels estats de la regió, el Kazakhstan, l'Uzbekistan i el Turkmenistan, és a dir, formen part les tres regions aigües avall de la regió, els tres estats que de fet necessiten aquesta aigua bàsicament perquè sosté una part molt important de la seva economia. Però en canvi no formen part els dos estats en allà on diem, aquesta aigua, diem, aquest recurs es genera, el Turkmenistan i el Tajikistan. I això realment crea una situació de dificultat important. D'altra banda, també s'ha de tenir en compte que aquest és un acord general, que el que fa és això, fomentar la cooperació internacional per la prevenció, el control i la reducció de la contaminació, però que realment les seves disposicions importants que estableixen obligacions específiques pels estats membres s'articulen en els protocols. Val? I en els protocols aquests estats no formen part dels protocols, no han ratificat aquests protocols. L'altre acord internacional, que és un acord internacional que no està encara en vigor, és a dir, que encara no produeix efectes jurídics, però que en canvi, encara que no estigui en vigor, s'entén que recull aquests principis generals del dret internacional aplicables als cursos d'aigua compartits i, per tant, doncs, encara que no estigui en vigor, encara que no s'apliqui directament, s'entén que els estats, en principi, el respecten i l'han de respectar, és el conveni que s'elabora dintre de Nacions Unides sobre el dret dels cursos d'aigua internacionals per fins diferents a la navegació, de 1997. Perquè es vegi la dificultat de negociació d'aquest tema, aquest és un acord que entra a la Comissió de Dret Internacional de Nacions Unides per començar-se a negociar l'any 71, i no s'adopta fins a l'any 97, només per donar una idea de la dificultat que implica. Però és aquest instrument que, tot i que no està en vigor, és el que de fet recull pròpiament els principis fonamentals que han de regir la cooperació entre els estats membres i, bàsicament, que han de permetre, facilitar aquesta cooperació des del punt de vista regional. Bàsicament, els objectius del conveni és l'establiment d'aquests principis, assegurar la utilització, l'aprofitament, la conservació i l'ordenació d'aquests recursos, buscar la seva utilització òptima i sostenible i el que fa també és recollir, que és important des del punt de vista internacional, també l'idea aquesta del curs d'aigua com a sistema d'aigües subterrànies i d'aigües superficials. Tres grans principis que de fet ja hem mencionat abans que es veuen recollits en aquest conveni. L'ús equitatiu i raonable, els estats participaran, utilitzaran i participaran en l'ús d'aquest recurs, en el seu aprofitament, en la seva protecció, d'una manera equitativa i raonable. Ara veurem quins són els criteris que es tenen en compte per determinar aquesta equitat o aquesta raonabilitat de l'ús en qüestió. L'obligació de no causar danys sensibles, que he mencionat abans, i l'obligació de cooperar, que en el conveni bàsicament es concreta en l'obligació de crear organismes, algo que sí que s'ha fet a la regió. Bàsicament, només mencionant aquí aquests criteris que es tenen en compte per determinar quan aquest ús és raonable o és equitatiu. Els criteris estan clars, condicions geogràfiques, hidrogràfiques, climàtiques, ecològiques, socioeconòmiques, població, els efectes en l'ús de l'aigua, els usos de l'aigua i tal. Quin és el problema que es planteja en relació als països de l'Àsia Central? Els països de l'Àsia Central estan d'acord amb l'aplicació d'aquestes disposicions al conveni, estan d'acord amb la promoció d'un ús equitable, d'un ús equitatiu i raonable. El problema és que els països difereixen, aquests cinc països concretament, difereixen absolutament respecte a quin és l'umbral en què aquest ús es pot considerar equitatiu o quin és l'umbral en què aquest ús es pot considerar raonable. S'ha de determinar i s'ha de donar una prioritat a la generació d'energia, s'ha de donar una prioritat al manteniment d'una activitat agrícola, s'ha de donar prioritat, perquè ningú en parla, s'ha de donar prioritat a les necessitats d'abastiment de la població, s'ha de donar prioritat a determinades accions de sanejament,
Aquest és el problema que es planteja a la regió. Tots estan d'acord en l'aplicació d'aquests criteris, però tots tenen una consideració diferent respecte a quins són aquests umbrals i quines són les prioritats que tenen. Igualment, també, en aquesta regió particularment, ja vaig acabant amb això, s'han articulat, de fet, una mica l'acord del 97 serveix una mica com un conveni model, d'acord? I a partir d'aquest conveni model s'han anat elaborant altres acords de caràcter bilateral o multilateral, però molt més regionals. Hi ha diversos acords internacionals regionals en la regió que vinculen en aquests estats, en alguns casos bilaterals o en altres casos multilaterals. El que passa és que realment són acords, alguns d'ells són acords que simplement el que fan és readaptar la situació de l'assignació dels cabdals a l'aigua que es produïa abans amb la Unió Soviètica a la forma d'acord multilateral, però simplement el que fan és agafar el sistema anterior i traslladar-lo en una situació totalment diferent, perquè amb la Unió Soviètica no importava allà on estigués la frontera, perquè ja dic, era Moscú qui decidia, vostès generen energia, vostès reguen, vostès fan això o fan allò. Però en canvi, aplicar stricto sensu aquest sistema mateix amb un model on ara tens 5 estats sobirans diferents, doncs és evident que no funciona. I de fet, realment, els problemes s'han anat incrementant, s'han anat multiplicant, el problema essencial és el de l'assignació del cabal, però també els estats s'han reservat la possibilitat, sobretot els estats d'aigües amunt, de mantenir part d'aquestes aigües, d'aquests recursos. El compliment d'aquests convenis és molt baix, però el problema és que ningú es preocupa de buscar quines són les mesures per garantir un compliment correcte o una sanció quan s'incompleixen. Al mateix temps, també, mitjançant aquests convenis, s'han creat diverses institucions de caràcter regional, per exemple, la Comissió Interestatal per la Gestió de les Aigües o, per exemple, el mateix Fons Internacional per la Protecció per la Conservació del Mar d'Aral. Però el problema també és que aquestes institucions actualment tenen una capacitat d'actuació sumament limitada, un finançament molt insuficient i, de fet, tenen un problema també de lideratge molt important, bàsicament perquè no hi ha lideratge, essencialment. En canvi, sí que és cert que determinades accions més petites a nivell local, com podria ser, per exemple, la promoció des del punt de vista de l'energia hidroelèctrica, doncs, a plantes petites que poguessin abastir a comunitats relativament petites, estan provant ser molt més eficaces i poden servir com a un germen, com una llavor, que a partir d'una cooperació de caràcter local aquestes puguin extenent a la regió, inclús doncs pugui també d'alguna manera servint per una major comprensió entre aquests països. I això és el que ha vingut passant, però això no és el que estan promovent els donants internacionals. Finalment, ja com a conclusió, dos qüestions essencials que de fet es desprenen del que estava dient ara. La manca de cooperació en l'aprofitament d'aquests recursos compartits, en aquest context tan especial i en aquest context tan particular d'aquests països, és i constitueix realment una amenaça a la pau i a la seguretat internacional de la regió. Ha estat ja font de conflictes importants, ha estat font de conflictes armats, per exemple, sobretot en la zona de la vall de Fergana. Per diversos motius s'agreuja aquesta situació de tensió, no només ja pel que fa a la quantitat del cabal, sinó també a la seva qualitat o a les infraestructures, que sobretot des del punt de vista dels donants internacionals es promouen a la regió, caldria repensar si són realment les més adequades per promoure aquesta cooperació regional. No obstant això, no s'ha d'oblidar que a pesar de que la situació sigui realment poc encoratjadora, les polítiques de gestió dels recursos compartits d'aigua poden servir com a base de cooperació, com mencionava abans, començant una mica per les entitats locals o per, diguem, els projectes més petits. Els problemes que es plantegen des del punt de vista de la gestió del recurs compartit en aquesta zona, un model que ha continuat primant el model que s'utilitzava en l'època soviètica, totalment asimètric, totalment poc equitatiu, totalment inequitatiu,
en el moment en què s'independentitzen, en el moment en què es desmembra la Unió Soviètica i aquests estats es converteixen en estats sobirans, hagués sigut un moment que s'hagués pogut aprofitar justament per reforçar aquests mecanismes de cooperació a partir d'aquests interessos comuns en la gestió d'aquest recurs, però en canvi succeeix tot el contrari. Els estats unilateralment imposen les seves prioritats. El problema que seguim tenint ara és el mateix que teníem fa 20 anys, 30 anys, 40 anys, la dicotomia entre els dos usos competitius, l'irrigació i la producció d'energia hidroelèctrica. Com resoldre aquesta qüestió? Difícil és si no hi ha una capacitat institucional, una capacitat política per part dels mateixos estats, a part de les institucions regionals de la zona. Actualment no hi ha un lideratge clar en la regió, ni molt menys hi ha una voluntat de cooperació en aquesta regió. Actualment, ara, a més, encara menys, perquè bàsicament aquests estats estan intentant posicionar pel moment en què els Estats Units marxi de l'Afganistan. I, finalment, també un últim element que he mencionat abans, el paper que tenen els donants internacionals. El paper que tenen els donants internacionals, en el fons, tampoc no afavoreix un procés de cooperació en aquesta regió, perquè essencialment el que s'estan afavorint són grans infraestructures faraòniques que requereixen unes inversions monumentals. I, de fet, aquestes situacions només estan mantenint la situació actual i no estan permetent desenvolupar altres possibles línies de col·laboració, altres possibles línies de cooperació que potser podrien facilitar més la implantació d'aquests principis que hem mencionat abans de l'utilització raonable, equitativa dels recursos, la cooperació, etcètera, etcètera, etcètera. I bé, i fins aquí doncs una mica el que jo volia comentar-los. Això de fet és una fotografia del Mar d'Aral en la part on encara té, el poc que queda encara amb aigua. I ja està. Ja està. Ja està. Ho sento si m'he allargat massa. Jo sí que volia saber, si hi ha alguna situació similar en altres... Sí, de fet, aquí potser l'Albert Casas pot introduir-ho, però el cas, per exemple, l'altre cas d'estudi típic és el cas de l'autoritat palestina i Israel, per exemple. De fet, són diversos els conflictes que hi ha. En el cas del Mekong, per exemple, el delta del Mekong, que és un altre cas similar, a l'Àfrica hi ha altres situacions similars, i no és estrany. No és estrany. Però potser els dos que actualment generen més interès pel conflicte polític que comporten és aquest, i sobretot el cas de Palestina i Israel. I de fet el problema de solució és, els problemes són bàsicament els mateixos, agreujats per una situació diferent, per una manca de, diguem, de reconeixement d'uns actors i dels altres, però encara és més complexa. Jo vull preguntar-te, quan deies de qui és l'aigua, deies que l'aigua és dels estats, és a dir, l'aigua és de qui té la sobirania sobre aquell territori, no? I bé, em sembla que des del punt de vista jurídic és cert, però des del punt de vista social jo trobo molt injust que un estat, que un govern, doncs, decideixi polítiques de l'aigua sense tenir en compte doncs quines són les repercussions socials que això planteja. I bueno, en el cas de l'exemple del Mar d'Aral, doncs està molt clar que va ser una decisió presa des de Moscou, en suport que les exrepúbliques no tenien molta força, molta autoritat. No cap ni una. Diguéssim el que es deia, com pot passar a qualsevol altre territori, doncs que, diguéssim, per decret s'imposi un plan hidrològic o es faci, diguéssim, qualsevol tipus de política. I ja no en parlem, doncs, del cas de Palestina, en el cas que, diguéssim, el control i el domini de l'aigua el fa, doncs, un únic govern
que és el govern d'Israel, en detriment doncs, dels altres diguéssim, ventats sí, sí. de l'altra població, perquè no tinguem dubte que d'aigua només en tenim una. I l'aigua que es gasta per un fet no la tenim per un altre, sobretot si és d'usos consumptius, com és el que... Perdoneu, però estic molt malament del coll. Com és el cas del regadiu, és a dir, l'aigua que s'utilitza per regar, diguéssim, va a les plantes i un 80% es perd per evapotranspiració i, per tant, aquella aigua ja no es té riu avall per altres tipus d'usos. Crec que jurídicament és correcte dir que l'aigua és dels estats, però hauríem de sensibilitzar els governants de que l'aigua és un dret de les persones i que per tant doncs, la gestió que ells han de fer de l'aigua ha d'estar doncs, mirant doncs, que aquesta paraula que utilitzem tant però que no sabem ben bé fer-la, que és la sostenibilitat. És a dir, el cas de l'Aral evidentment és un exemple no sostenible d'un ús de l'aigua. Sí, sí, evidentment. No puc estar més d'acord, diguem, no obstant això, sí que és cert que des del punt de vista estrictament jurídic... S'ha de regular. Evidentment, i hi ha d'haver-hi un titular que pugui exercir aquest poder regulatori sobre aquest recurs. Es pressuposa que l'exercici que fa el poder públic d'aquest recurs... o diguem, l'exercici de regulació que fa el poder públic d'aquest recurs és en benefici de la seva població. En el cas, per exemple, d'aquests països que he mencionat ara, això està bastant, bastant lluny de la realitat. Bàsicament, també d'altra banda, perquè l'economia de, diguem, del cultiu de cotó està sostenint encara ara a les elites consolidades de tots aquests països. I ara el petroli i el gas, sobretot a l'Uzbekistan i el Kazakhstan, però essencialment segueix encara sent el cotó. Però el que passa és que és, per això és el dret internacional el que intenta és promoure una sèrie de principis que han de conduir i que han de guiar una mica l'actuació dels estats. Quan es parla de la utilització raonable, de la utilització equitativa d'aquests recursos, està dient per determinar aquesta utilització hem de tenir en compte doncs diferents criteris, però evidentment diferents criteris pensats, diguem, des d'una perspectiva col·lectiva d'utilització d'aquest recurs, és una perspectiva de comunitat. El problema és que en molts d'aquests estats, amb una tradició autoritària molt important i que encara no han sortit bàsicament d'aquest model, aquest criteri es fa realment, realment difícil. En un estat, diguem, en un estat de dret on les institucions bueno, doncs tenen una certa pàtina democràtica com a mínim, s'entén que aquest aprofitament i d'aquest diguem ús que es fa del públic, que es fa pel públic, o aquesta gestió pública que es fa d'aquest recurs ha de ser en benefici de la població. A part d'això, bueno, és cert, vull dir, des del punt de vista internacional l'aigua és de l'Estat. I de fet els primers que defensen aquesta posició són els països, sobretot, que en algun moment han tingut una dominació de tercers estats. I els països que han tingut una història colonial al darrere són els primers que defensen el principi de la sobirania absoluta sobre els recursos naturals. Però sí, sí, vull dir, fora d'això... D'acord. I una pregunta. Qui té l'autoritat en el dret internacional? És a dir, en el cas de conflicte entre dos països, decideix el Tribunal de l'Haia? Quina força hi ha per en el dret internacional, des del punt de vista legal, per fer complir les... Essencialment, la força parteix dels mateixos estats. És a dir, són els mateixos estats qui creen la norma i són els mateixos estats qui apliquen la norma i qui controlen l'aplicació de la norma.
si els estats tenen un conflicte i decideixen resoldre aquest conflicte, però decideixen voluntàriament resoldre aquest conflicte a través d'una jurisdicció internacional, aleshores intervindrà una jurisdicció internacional. Val? I això poden fer-ho per diverses vies. Per exemple, aquests dies amb el tema de les energies renovables està sortint, no?, a la premsa, doncs, que si Espanya s'està demanant, l'estan demandant davant de les instàncies internacionals, bueno, això és perquè bàsicament hi ha un acord internacional, el Tractat sobre la Carta de l'Energia, que diu que les inversions que fan els tercers estats en els recursos d'un estat membre s'han de respectar i s'han de, bueno, s'han de gestionar a partir d'uns criteris mínims. I si no és així, doncs hi ha una sèrie d'instàncies internacionals que tenen la capacitat d'intervenir. Espanya ratifica aquest conveni i per tant queda obligada. Però en principi és el propi dret internacional el que estableix que són els propis estats els que s'autoregulen, els que s'autoapliquen i els que s'autosancionen. Dit això, no vol dir que el dret internacional no es compleixi. No vol dir que el dret internacional no es compleixi. Jo sempre, és una tonteria, però a classe poso sempre un exemple, perquè normalment la primera impressió d'un estudiant és dir que el dret internacional no serveix per res. No, sí que serveix. El que passa és que els actors del dret internacional, els subjectes, són molt poquets, que són 190, 200 estats, normalment compleixen. Quan no compleixen es nota més. Però poso l'exemple simple. Agafem el codi de tràfic. No? Quants de nosaltres no hem fet alguna infracció de tràfic? No ja l'any passat o fa dos mesos, la setmana passada. Quants de nosaltres no ens hem passat un semàfor en àmbar o no hem aparcat en allà on es deia que no es podia aparcar o, no sé, 50.000 altres coses. Val? I a ningú se li ocorreix dir que el codi de tràfic no s'aplica. No? A ningú se li ocorreix dir que no serveix per res o que el codi penal no serveix per res. I cada dia hi ha centenars de persones que estan infringint el codi penal. I a ningú se li pot dir que no serveix per res. Però per què és això essencialment? Perquè si algú infringeix el codi penal o si algú infringeix la regulació del tràfic, doncs ve l'Estat i ens sanciona. Ens sanciona, ens multa, ens embarga, ens tanca i tal. Què és el que passa en el dret internacional? Que això ho han de fer els mateixos estats. I normalment ho fan. Normalment ho fan. El que passa és que quan es fa no es veu tant i en canvi quan no es fa es veu molt. Però diguem, és un sistema diferent. Jo que no, si, em deia el professor Margalef que tenia que haver un cabal ecològic als rius, això no es compleix? Sí, de fet el que pretén el conveni de l'any 97 és promoure la qualitat òptima del curs d'aigua internacional en general, però essencialment també promoure la bona qualitat ecològica o el bon estat ecològic del cabal del curs d'aigua internacional. Els intents, i per exemple, si això ho traslladéssim, perquè no és el cas, perquè no ho és, però diguem, aquesta idea del conveni del 97 es trasllada, per exemple, a nivell de la Unió Europea, a la normativa comunitària, que ja és una altra cosa, perquè ja s'aplica, perquè ja s'exigeix, etcètera, etcètera, i trasllada aquesta mateixa idea. El que passa és que en aquest cas concret, realment és molt difícil. És molt difícil perquè, d'entrada, perquè dos puguin discutir, han de tenir la voluntat de discutir. I perquè dos vulguin arribar a un acord, han de tenir la voluntat d'arribar a un acord. I el problema que aquí es planteja és que no hi ha, ara per ara, no hi ha aquesta voluntat. Les institucions regionals no serveixen perquè no s'han volgut fer mai operatives i de fet són els mateixos estats que estan, diguem, que ja no estan interessats en fer-les funcionar. I això realment és el que acaba provocant aquesta situació que al final acaba enquistant-se i acaba malmetent-se tant fins realment a constituir una possible focus d'un conflicte, inclús d'un conflicte armat, com el cas, per exemple, entre Israel i Palestina, és el cas més evident. I aleshores, en aquesta situació, qui actua? En aquesta situació, qui actua? Perquè tot va passar en el mar de l'any, no? Durant 30 anys hi ha hagut un problema de lideratge que sembla ser que avui per avui... Segueix sent-hi? Continua sent-hi, per tant, pensem que el gran general de la situació està el dret internacional, però qui fa que entre ells
hi hagi una mediació? Bàsicament ara les vies per mediar, o diguem, la via de la mediació entre aquests diferents estats i les vies per intentar promoure aquesta col·laboració entre aquests diferents estats s'està fent essencialment per organitzacions internacionals occidentals, diguem, fora de la regió, però interessades especialment en la regió. Per exemple, el Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient, juntament amb l'Organització per la Cooperació i la Seguretat d'Europa, la OSCE, i també per la Unió Europea. Després hi ha estats que, com a donants i com a col·laboradors, tenen un especial interès en aquesta zona. Alemanya està present en tots els projectes, Alemanya financia projectes a punta pala, però també ho fan Àustria i també ho fa Suïssa, per exemple. D'acord? Pel que fa diguem, als organismes i a la promoció de projectes de caràcter multilateral i projectes col·laboratius des del Programa de Nacions Unides pel Medi Ambient o des de la OSCE o des del Programa de Nacions Unides pel Desenvolupament o des de la Comissió Econòmica per Europa, tots ells vinculats amb Nacions Unides, s'està començant ara també a promoure un altre tipus de projectes, val? Que tingui més present, perquè clar, aquí hem anat parlant de l'Estat, però és el que deia l'Albert, no hem parlat apenes de la població local. I en el fons s'estan prioritzant uns usos, que són els usos determinats per les elites polítiques, però que no tenen res a veure amb les necessitats reals que té la població, o inclús no hi ha amb les necessitats reals que té la població, sinó simplement amb les exigències des del punt de vista sanitari o des del punt de vista de la seguretat alimentària de la població de la regió. Doncs ara hi ha tota una sèrie de projectes que s'estan finançant sobre la base d'aquestes organitzacions internacionals i a partir també de donants internacionals que apunten molt més per aquesta línia. El que passa també és que d'altra banda també hi ha sobretot Xina, que està pressionant molt fort per fer els projectes que li interessen a ella, i essencialment és la part de sobretot, perquè el Kazakhstan, diguem, el Kazakhstan està molt cobert, sobretot per la Federació Russa, sobretot per Gazprom, que domina bàsicament tot els canals de distribució, llavors Xina sobretot va més per la part del Kirguistan, el Tajikistan, i ara l'Uzbekistan també. I clar, aquests països es mouen una mica entre d'aquí a aquí, val? Però són les organitzacions internacionals, principalment des de Nacions Unides, organitzacions no governamentals, hi ha moltes organitzacions no governamentals que estan treballant a la regió, amb projectes de gestió de l'aigua, també molts altres tipus de projectes, però també són països que són molt opacs i que són molt poc transparents i que realment l'oposició és una oposició que està Kazakhstan potser és el que intenta mantenir més una certa aparença de normalitat democràtica, i de fet el Kazakhstan va estar presidint l'Organització per la Seguretat i la Cooperació per Europa, però l'Uzbekistan, per exemple, el Turkmenistan, el Kirguistan, tot això realment és bueno, doncs ja dic, són les mateixes famílies que estaven amb el Partit Comunista. Però les organitzacions no governamentals tenen molts problemes, però estan treballant molt en la regió. I després la Unió Europea, però el que passa és que la Unió Europea, com és una mica un quiere y no puede, la Unió Europea el que intenta és fer una tasca de, això, no, de democratització, d'europeanització d'aquests règims polítics, pensant que aquest és el camí que permeti, doncs, d'alguna manera, anar creant un cert diàleg polític, anar creant una sèrie de condicions polítiques per tal de generar un major benestar, que al mateix temps pugui generar un major desenvolupament, que sigui com una cadena. I bàsicament què li passa a la Unió Europea? La Unió Europea no vol que els seus veïns, explotin. La Unió Europea no és altruista en aquest sentit, no ho ha sigut mai. Val? La Unió Europea el que vol és generar aquests, diguem, com aquests cercles d'estabilitat al voltant seu per evitar que aquesta inestabilitat en algun moment pugui afectar els països de la Unió Europea. Però projectes n'hi ha molts, n'hi ha muntanyes. Però el que passa és que molts s'encallen en allà mateix. Però jo volia fer una pregunta. Ja, bueno, quan tu escoltes tota aquesta temàtica, t'invadeix una mica el pessimisme de cara al futur més immediat.
És que... Clar, no, per exemple, Israel i Palestina. Sí, sí, sí. Varells, i allò que se passen tots els comèrits pel forro, Varells i va deixar els altres del Golan, al llarg dels 6 dies, no? I l'aigua ja la gestionem nosaltres, després ja ho explicarem. Bueno, és el que mencionava abans, la vulneració nostra de saltar-nos un semàfor en bàmbar o d'aparcar en un lloc que està prohibit, a nivell internacional té una altra dimensió. I aquí, bueno, en el cas nostre, aquest d'aquí d'avui, també passa una cosa semblant, no? Perquè també hi ha una mica d'exercici de cinisme amb això dels països que més promouen aquests convenis, quan alhora, per exemple, s'han del Banc Mundial, no? Que el Kazakhstan... Absolutament, absolutament, absolutament. Sí, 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 sí. De fet, molts d'aquests grans macroprojectes són tots finançats pel Banc Central i pel Fons Monetari Internacional, però principalment per Banc Central i per l'OCDE també. Llavors, jo el que volia preguntar és, hi ha algun exemple positiu? Si hi ha algun exemple del llibre que algú pugui dir, bé, aquest és un cas on vam triomfar des d'un punt de vista de la política internacional i va fer una bona gestió de l'aigua, es va resoldre, es presenta un exemple. Ara no em vindrà el cas. Ara no em vindrà el cas. Perquè normalment, clar, parles... No, però sí que és cert que a nivell regional, inclús en aquest cas d'Àsia Central, el que mencionava abans, ara hi ha algunes organitzacions que estan promovent, i sobretot ONGs, que estan promovent petits projectes, sobretot des del punt de vista de les hidroelèctriques, però petites infraestructures hidroelèctriques que permeten treballar en consums locals i que permeten abastir a la població. Això bàsicament es va multiplicant i d'alguna manera això és el que pot acabar generant aquesta, que pot acabar trencant aquesta desconfiança que es produeix entre els diferents estats. Hi ha altres, sí que hi ha situacions en les que la col·laboració a nivell, diguem, sobretot això de comunitats locals, ha acabat facilitant que els estats acabessin sentant a negociar. No són molts els exemples, però sí, sí, ara no, no em ve cap al cap present, però sí, segur sí que n'hi ha. Són petits, això. Són petits, són a nivell local. Perquè quan les coses funcionen normalment ja no... però a veure, sí que és cert que moltes vegades el que acaba facilitant la cooperació entre les autoritats de l'estat, diguem, entre els alts nivells de l'Estat, és bàsicament la cooperació que es produeix sobretot a partir de les entitats locals. Vull dir, allò d'actuar localment per pensar globalment, certament és veritat, és veritat.